Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a la nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Aconitum napellus. En català se'l coneix com a acònit blau, tora blava, matallops blau, escanyallops, herba tora o herba verinosa. És una planta de la família de les ranunculàcies del gènere Aconitum. La tora blava està considerada la planta més tòxica d'Europa. És així per la presència d'aconitina i pseudoaconitina, que tenen acció cardiotòxica i neurotòxica si se'n fa un mal ús. Aquests dos alcaloides altament actius persisteixen després de la dessecació de la planta. La toxicitat de l'acònit és tal que una dosi d'1 mil·lígram d'aconitina pot ser letal. En cas que es produís una ingesta de tora blava, els primers símptomes apareixen al cap de pocs minuts. La primera manifestació és una sensació de cremor als llavis, la llengua i la boca. A continuació, es presenta un quadre neurològic característic, amb formigueig a les extremitats, cefalees, estat de confusió i trastorns visuals. Tot seguit, es produeix una paràlisi progressiva també molt característica. L'acònit és una planta amb un intens neurotropisme i el seu efecte tòxic ocasiona paràlisis dels centres vulvars, que es manifesta en quadres de dificultat respiratòria i arritmes cardíaques, bradicàrdia, taquicàrdia supraventricular i trastorns de la conducció. En aquestes circumstàncies, les convulsions són molt freqüents. La mort pot sobrevenir al cap d'1 o 2 hores de la ingesta com a conseqüència de les arrítmies o per paràlisi respiratòria, causada de vegades per un edema pulmonar. El pronòstic és molt greu. A vegades, però, n'hi ha prou amb el contacte amb la pell per tal que es doni alguna irritació o prurit. Ara bé, generalment es tracta de reaccions poc importants. No es coneix antídots específics, per la qual cosa el tractament ha de ser simptomàtic. En cas d'ingesta s'ha de provocar el vòmit amb mesures físiques o bé amb xarop d'ipecacuana. També es pot fer una rentada gàstrica amb l'aplicació posterior de carbó activat. Durant el tractament cal tenir en compte l'aparició de trastorns del ritme cardíac que s'ha d'anar tractant simptomàticament. Com que és una intoxicació de caràcter greu que pot requerir ventilació assistida, es recomana que l'atenció del pacient es faci en un centre que disposi d'una UCI. I fins aquí la terrible entrada d'avui. Us espero en la següent i moltíssimes gràcies per ajudar-me a la difusió.